La Cobla La Flama de Farners ha ofert aquest diumenge al Teatre Municipal de Balaguer el tradicional concert de Reis. La Cobla ha presentat l'espectacle Trencadís, un concert amb un repertori de les cançons més importants i populars dels països catalans que la Flama de Farners ha arranjat per a Cobla. L'espectacle, a més, ha comptat amb la col·laboració i el talent vocal de la cantant d'havaneres Neus Mar. La nostra idea original era intentar fer un concert amigable per tothom, amb cançons conegudes per tothom, però amb arranjaments actualitzats, posats al dia i expressament per a aquesta formació i que ressonessin d'una manera tradicional a la gent, però en canvi vestits d'una manera moderna i nova, una novetat. No? La tria d'aquests temes ha estat a mitges entre la Neus i la Cobla per trobar un poti-poti, un trencadís de diferents temes que podien representar diferents parts de Catalunya i que, a més, que a tothom li ressonés allà arreu on ho tenem. No? Clar, a més, Trencadís té aquesta part teatral que jo crec que li troba tot aquest punt nostàlgic en la qual jo crec que molta gent s'hi pot sentir reflectida, no? D'alguna manera, tots els records que trobem a casa nostra i que ens porten al passat, i a més això ho ajuntem amb la música, a més hi ha una mica de broma, hi ha una mica de tendresa. També en aquest concert s'ha estrenat una sardana de l'Arpia de Balaguer, escrita per la compositora Bàrbara Ardanuy, la Fabiol de la Flama de Farners, que ha agafat la melodia del ball de l'Arpia i l'ha arranjat per Cobla. Vaig presentar el concurs que organitzaven i vaig inspirar-me en melodies, vaig buscar melodies que fossin conegudes aquí a Balaguer per tenir algun contacte, no, amb el poble, perquè és la primera vegada que vinc. I vaig ensampegar amb el ball de l'Arpia, que em va semblar que entusiasmava molt i em vaig inspirar amb aquestes melodies per fer la sardana. Aquest concert és una altra de les activitats emmarcades dins de la programació de la Capitalitat de la Sardana Balaguer 2022. Pel que fa a la propera, serà el dissabte dia 22 de gener, amb el lliurament dels Premis Sardanistes a la nit de la Sardana, que comptarà amb l'espectacle Les Mil i una nits, amb la Cobla la Principal de Llobregat i l'actor Enric Arquimbau.